Petra, adormo un bon dia. I de Petra a la Champions, perquè Mateu Mora hi pot classificar-se avui amb el Borussia Dortmund per a les semifinals de la Lliga de Campions. Per aconseguir-ho, han de remuntar el 2-1 de l'anada contra el Manchester City. Però només ser-hi ja és tota una fita per a aquest futbolista de 21 anys que va iniciar la seva carrera de ben petit. Aquí el teniu, a l'equip del seu poble, el Petra. De petit, ell sempre dormia amb una pilota de futbol. Jo recordo que primer veia la pilota i darrere anava el nen. Bueno, jo una temporada, el primer any que el vaig entrenar aquí a Petra, record que va fer més de 200 gols. Les primeres aventures de Mateu Morell amb una pilota són recordades a Petra, amb molta estima i envoltades d'un cert misticisme. Miquel Benrey i Joan Bibiloni foren els primers a entrenar l'actual jugador del Borussia. En aquell temps, tan sols un nen amb il·lusió i ànsies per millorar. Jo el vaig entrenar molt poquet, perquè era en el seu inici, jo feien diades escolars. Era un nen que era molt actiu, molt espitós. Ell sempre se'l veia un poquet més. La veritat és que era molt ràpid, era molt tècnic. Ja els partits més importants, que sempre jugaven primer contra segon, primer contra tercer, doncs ja potser la matinada a les 5 ja s'aixecava, ja se n'anava sa mare i nom de partit, que farem tard. Una aura màgica innata als gens. Jo vaig jugar a futbol amb son pare és un any més jove que jo, i son pare ja era un gran jugador de futbol. I bueno, i supos que agafava la bola de son pare i més coses. Que té la capacitat per crear records inesborrables a la ment dels que eren al seu costat. El que sempre tinc en ment i en record i que no oblidaré mai, l'entrenàvem a Manacor, vàrem quedar campió de Lliga, vàrem anar en el campionat de Balears i a la final perdíem 3-2, en el darrer minut ens vàrem marcar 3-2, només quedava un minut i ell, per treure de camp, li vàrem tocar i ell va xutar del mig del camp i vàrem fer gol. I després vàrem anar en els penals i vàrem tenir la sort que vàrem guanyar. Petra, Manacor, Mallorca, Barça i ara Borussia Dortmund. Una trepidant aventura futbolística que, tot i afrontar-la en fora de casa, Mateu Morell mai l'ha viscut en soledat. Jo, la veritat, que sempre que puc faig el meu buit i crec que la gran majoria que som futbolers, si podem, mos posarem davant la televisió. Jo t'ho puc dir que jo no me perd cap partit. L'altra gent, no ho sé. Un poble que anhela veure el seu fill complir els seus somnis. Ell sempre ha tingut el somni de jugar amb el Barça, amb el primer equip del Barça. Mentre espera, sense pressa, veure complir el de tots els seus veïnats. El que m'agradaria és que fes la carrera a l'inversa. Perquè jugar amb el Barça, perquè jugar amb el Mallorca, i un dia torno a veure un poquet en aquest camp del Petra.